Entrem a la tercera i última hora d'aquest magazín de la Justa, 12 i 13 en punt, d'aquest dilluns 20 de setembre. Com us havíem anunciat també, una de les entrevistes que us portàvem avui és a Aleix Abadia. Ell serà, de fet, el futur regidor de la CUP. Volem conèixer-lo una mica més i entendre la seva posició, la futura posició dins d'aquest grup polític municipal. Aleix, bon dia. Bon dia. Bon dia, benvingut a l'emissora, a Ràdio d'Esberni, també aquest magazín matinal que també estem d'estrena des de fa un parell de setmanes. Et presentava com a futur regidor de la CUP, així ho vau anunciar a través de les xarxes socials de la CUP Sant Just, a través d'Instagram i Twitter, si no vaig mal encaminada, que t'anunciaven com el pròxim regidor de la CUP després de saber, abans que acabés el curs 2021 cap al juliol, que Carles Garcia renunciava a la seva regidoria com a portaveu també de la CUP Sant Just. Sí, exactament. Bé, el Carles havia estat en teoria el nostre regidor durant 4 anys. Després d'aquests 2 anys va decidir que no en tenia prou. També s'ha de dir que durant aquest temps ha estat una feina desgastant, a partir també de la pandèmia del Covid, i en tot cas respectem els seus arguments i sap que està convidadíssim a tornar quan vulgui, les relacions amb ells són bones i de fet m'està ajudant amb el traspàs del que seria entendre tot l'entramat burocràtic de l'Ajuntament. Perquè en aquest aspecte podríem dir que ets nou en aquesta part política, tens arrels de física i química, no? Si no tinc mal entès. Sí, exactament. Jo com a estudiant, la meva carrera professional és outsider de la política. Ara, jo el bagatge que tinc polític és més de militant, no? Com dic, jo soc militant de l'esquerra independentista des de fa 4 anys i el meu inici de militància dins del moviment és dins de RAN, de l'organització juvenil que també existeix aquí al poble, i també he participat de les assemblees de la CUP, de la seva formació, de la CUP Sant Just i del projecte, i també com a bagatge més polític també he estat delegat sindical en el meu extreball, perquè ara estic estudiant una altra vegada màster. Vaig estar com a delegat sindical del Cosmo Caixa, amb la COS, amb la Coordinadora Obrera Sindical. Llavors entenc que no serà dedicació plena a la regidoria en el moment que es faci oficial. No, el que entenem és que és un espai més de militància. Jo ara mateix em dedicaré a això, igual que l'any passat em vaig dedicar al sindicat o igual que altres anys durant la meva vida m'he dedicat a la militància juvenil. Com a resposta, com dèiem, d'aquest tuit de la CUP Sant Just que et presentava a través de les xarxes, tu deies, entre d'altres, que aprendrem dels errors i dels encerts i comencem un nou cicle per construir la unitat popular del nostre poble. Entenc que una mica és el teu objectiu a partir de quan es faci, com deia, oficial aquesta nova regidoria. Sí, exactament. La CUP no entenem a la institució com un lloc on a fer carrera política. De fet, amb les institucions de l'estat espanyol no hi creiem. Creiem que les normes del joc per les quals estan escrites no serveixen al que serien els interessos populars, sinó que serveixen interessos oligàrquics, i en aquest sentit nosaltres entenem com un espai de lluita política. Bàsicament el que se tria aquí cada 4 anys és qui serà el gestor del capital a Sant Just, el que creiem nosaltres. I estic constantment dient futur regidor de la CUP perquè sí que s'ha anunciat, però no és, podríem dir, oficial dins del consistori, no? El pròxim dijous 30 de setembre hi ha aquest primer ple del curs, el primer ple de setembre. No sé si serà llavors quan es farà oficial aquest, diguéssim, nomenament com a regidor. En principi sí, és a dir, tot això és un entramat burocràtic perquè, clar, jo anava 5è a la llista, llavors les persones que estaven per sobre m'han hagut de renunciar. Què passa? Que nosaltres vam enviar aquestes renúncies i la Junta Electoral des de Madrid deia que aquestes renúncies s'havien de fer personalment, cosa que la secretària de l'Ajuntament ens va dir que mai els havien demanat, i en aquest sentit esperem no tenir gaires més problemes i de cara al pròxim ple pugui representar el grup municipal. És a dir, hi ha unes persones abans teu a la llista que renuncien a aquesta posició, però tu sí que et veus amb cor de tirar endavant aquesta posició. Sí, és a dir, la llista, nosaltres en un primer moment pensàvem que el Carles anava a fer aquests 4 anys, i llavors la llista no la fem amb lògica de després vindrà aquest o vindrà aquest altre. L'única lògica que vam fer a l'hora de crear la llista era, òbviament, gent que simpatitzés al moviment o que hi milités, i també una llista cremallera. Llavors, en aquest sentit, jo anava 5è com podria haver anat segon, com podria haver anat últim. La llista cremallera entenc que és el que dius, que no és correlatiu directament, no? És a dir, que el cremallera dic que era home-dona... Val, pensava que és en el sentit que no va seguit, és a dir, que si no va el primer pel segon no és en aquest sentit, sinó és alterneu home i dona, paritàriament. S'entén. Parlant una mica d'aquests plans futurs dins d'aquest grup municipal, que encararàs, esperem, com dius, no? A finals de setembre, que quan es faci oficial podrem parlar ja del nou regidor de la CUP. De moment ets futur regidor de la CUP Sant Just. Hi ha diferents temes que sí que és cert que la CUP Sant Just, com a grup polític municipal, segueix gairebé dia a dia, setmana a setmana, no? Temes de medi ambient, sobretot, per exemple, la ubicació de la nova deixalleria, que també està, podríem dir, en boca de tots els partits, també, no? La CUP
CUP és un d'ells, o temes com, per exemple, el nou sistema de recollida selectiva, els nous xips, implementació dels nous contenidors més grans, que ens n'hem fet ressò també en els últims mesos, a través de no només l'alcalde, sinó d'altres grups municipals. Entenc que també estan dins d'aquesta llista de to-do, no? que entenc que són també tasques que hauràs de seguir treballant, no? Pensant en aquest bé, com deia, social també des de la CUP Sant Just. Exactament. De fet, com deia, no? Agafarem dels aprenentatges d'aquests 2 últims anys i continuarem el que ha funcionat bé. En aquest cas, el tema de la deixalleria, una cosa que el Carles em va treballar superbé. I, bàsicament, en la qüestió de la deixalleria, nosaltres el que plantegem és que a la Riera de Sant Just, justament on volen posar la deixalleria, és el lloc on hauria d'haver-hi una bassa de laminació. Per entendre'ns o per saber, per aquells que potser no saben què són aquestes paraules més tècniques. Una bassa de laminació vindria a ser, diguéssim, una bassa, com dic el seu nom, que en cas que es produís una inundació podria controlar aquest cabal del riu que es desbordaria per la riera i que permetria que zones habitables no es poguessin inundar. Llavors, en aquest sentit, sí que és cert, si s'agafa la legalitat l'Ajuntament, pot ficar la deixalleria allà, però nosaltres el que hem fet és contactar amb experts del tema, amb gent amb grau universitària, investigadors, i el que ens han dit és que, clar, aquesta franja en què es preveuen que es pot donar aquesta periodicitat d'aquestes inundacions, que són entre 100 i 500 anys, es pot veure reduïda pel fet del canvi climàtic fins, per exemple, a un factor de 10. O sigui que en comptes d'estar parlant cada 500 anys potser serien cada 50. Llavors estem parlant d'un perill per la vall de Sant Just. Tot i que l'Agència Catalana d'Aigua va donar el vistiplau a aquesta nova construcció de la deixalleria municipal, vosaltres defenseu cap al medi ambient o per aquest futur també canvi climàtic que ja estem visquent, no és la millor ubicació de la deixalleria, i així ho seguiràs impulsant també tu. Exactament, com deia, a nivell legal segurament l'Ajuntament ho pot fer. La cosa és que, com ja sabem, en aquest estat no sempre la llei reflecteix la realitat i potser aquesta agència no tindria en compte aquests factors, que sí que altres investigadors o gent tècnica que en sap molt més del tema ens ha dit en aquest sentit que és preocupant que no es posi allà una bassa de laminació. Tu com a futur regidor seguiràs defensant i seguiràs lluitant per aquesta no instal·lació de la deixalleria en aquest punt. Sí, i el moviment del poble espero que també, no només jo. I en altres temes que havia comentat també, aquests nous contenidors, no sé si en tens d'altres que ens vulguis explicar o comentar com a diguéssim, futura llista de tasques per defensar, treballar des de la CUP Sant Just. Sí, una cosa que també hem estat treballant és el tema de Can Freixes, la nova masia que volen restaurar l'Ajuntament. Nosaltres creiem que és un bon moment per fer una consulta popular, per decidir quin futur ha de tenir Can Freixes, perquè a part creiem que es farà una inversió molt forta i creiem també que a Sant Just hi ha una manca de teixit associatiu, estem en un model de poble dormitori i si volem incentivar més vida al poble, més cultura popular, hauríem d'apostar per cedir aquest espai al poble i que decidís què s'ha de posar, per exemple. Aquestes són algunes d'aquestes, podríem dir, lluites que encara tirareu endavant. No sé si, per exemple, en el tema educatiu, també en aquesta futura nova llar d'infants, la nova escola bressol, que es preveu amb unes 107 places noves, òbviament, escola bressol municipal, també hi posareu cullerada en aquest sentit. Sí, exactament. Lluitareu per un canvi o d'altres aspectes? Sí, nosaltres creiem, òbviament, que no és que creiem, és que és una dada objectiva de que les places que ofereix l'Ajuntament a través de l'escola bressol municipal no són suficients i en aquest sentit nosaltres apostàvem, vam fer una proposta perquè es restaurés la vagoneta perquè en aquest impàs de que es vol construir una nova es poguessin oferir aquestes places. Ara bé, és una cosa que també ara mateix nosaltres, la CUP, dic a nivell intern, nosaltres ens organitzem a setmana, parlem una miqueta, fem les nostres assemblees, quin serà el proper pas, i d'aquí poc, en aquest nou cicle que comencem, a l'octubre farem un debat intern on definirem millor com volem encarar totes aquestes estratègies o punts que has anat comentant. Les encapçalaràs tu com a futur regidor. Altres punts, per exemple, un d'ells va ser força destacat a finals de maig, crec que va ser cap als vols del 27 de maig, quan va haver-hi una agressió feixista, qualificada com a feixista. Després també va haver-hi una concentració de gairebé centenars, crec, de persones que es van moure per tot el poble. Es podien llegir diverses consignes, una d'elles era Sant Just serà la tomba del feixisme. Entenent que voleu que sigui el contrari. Exactament, això ho conec demà perquè vaig patir jo mateix aquesta agressió
i en aquest sentit el que farem des de la CUP, com hem fet sempre, serà denunciar aquesta situació que ha passat al poble, demanar que es prenguin mesures i també aprofitarà mateix que estic a la ràdio, doncs fer una crida també a l'alcalde, no? Perquè l'alcalde va de reunir-se amb mi quan va passar tot el tema de l'agressió i em va dir que l'Ajuntament valoraria si es personaria com a acusació particular al judici en funció del que valorés la Fiscalia, si havia delicte d'odi o no. Jo en aquell moment ja li vaig dir que em semblava bé que es plantegés aquesta opció, però que demostrar el fet del delicte d'odi i més que ho triï la Fiscalia és una miqueta difícil de demostrar i en tot cas l'alcalde ja sap prou bé el que ha passat durant aquests anys al poble i ha de prendre partit en aquest sentit. I sí, òbviament és una cosa que nosaltres seguirem treballant tant des dels carrers com des de l'Ajuntament. Perquè és un tema preocupant, aquest, podríem dir, auge una mica d'aquests aconteixements, desgraciadament aquestes agressions potser qualificades com a feixistes. No sóc el primer que ha patit una d'aquestes agressions aquí al poble i arreu dels països catalans, ni molt menys. És una cosa que es dona reiteradament i és una cosa que també des dels mitjans en certa manera es camufla o inclús s'incentiva, no? Estem en un auge també de la catalanofòbia, estem en un auge també de les agressions LGTBIQ+, i exacte, o sigui, és una cosa preocupant aquí al poble. I el que nosaltres també trobam preocupant és que, per exemple, aquest estiu nosaltres ja vam avisar a l'alcalde, li vam dir grups d'aquestes persones que han comès agressions al poble, inclús no sé si algunes tenien alguna sentència, organitzaran un torneig de futbol, per entendre'ns una mica el context, en el futbol ha estat el seu espai de radicalització. Nosaltres el que els demanàvem és no pot ser que l'Ajuntament cedeixi equipament municipal per fer aquest tipus de torneig, que l'organitzi aquesta gent i que pugui tenir certa referència al poble. No només ens vam trobar que no vam fer res per impedir-ho, sinó que el regidor d'Esports es va fer una foto amb ells. No sé si els coneixia o no, però va ser bastant lamentable. Tornant al tema que havia comentat al principi, aquest físic i teòric, així es pot llegir també el teu perfil de Twitter, que també animo les persones que et vulguin començar a conèixer i seguir una mica, també és Aleix Abadia, tot junt a Twitter. Aquesta part, diguéssim, aquesta part d'estudi també tindrà la seva aplicació com a futur regidor, és a dir, utilitzaràs també aquesta part, aquests coneixements, òbviament, que tens com a físic i teòric, és a dir, et serviran. No sé si podré aplicar alguna qüestió diferencial al ple de l'Ajuntament, però, bueno, sí, alguna cosa sí que em servirà, no? Alguna cosa potser més de medi ambient i tal, però també el que hem d'entendre és que a la política, la gent que estem com a regidors, el que hem d'aportar són les idees a nivell polític i després ja estan els tècnics per valorar segons quines coses. Però, bueno, esperem poder aplicar alguna cosa. I tant. Dins d'aquesta política municipal, quin era fins ara el teu punt de vista i com creus que canviarà a partir d'ara com a futur regidor, que estaràs dins, és a dir, en el rovell de l'ou? Canviar la teva perspectiva, clar. No crec que canvi gran cosa en el fet que estigui jo al Carles. També hem d'entendre que la CUP ara mateix, l'Ajuntament en si mateix, el govern, ja té una majoria bastant consolidada per aprovar el que vulgui. Nosaltres seguirem fent la nostra feina a l'oposició, fent contrapropostes, fent debat ideològic, posant també les contradiccions que hi hagin en el ple i una mica seguir el que estàvem fent i intentar portar coses noves. Ja anirem veient a mesura que vagin avançant els plens. Perquè trobeu que hi ha alguns punts, podríem dir, més dèbils o més forts a l'hora de potser, com a partit de l'oposició, de fer-vos escoltar, de fer-vos respectar, és a dir, amb l'equip de govern, em refereixo, i no sé si trobes que hi ha punts més febles o més forts en els quals us podeu o enganxar o, al contrari, ajudar. Bé, dius punts en comú amb el govern. En comú o en contra, sí, o punts que us podeu assemblar o d'altres que us allunyin encara una mica més. Si el govern fa propostes bones i òbviament estem d'acord, les anem a votar, no som pas sectaris nosaltres. El que passa que acostumem a no estar-hi. O sigui, tenim una visió molt diferent, o sigui, estem parlant que està el PSC al govern, jo crec que el PSC funciona una mica com si l'Ajuntament fos la seva empresa i acaben sent una miqueta una menjadora del partit. Llavors nosaltres també creiem que el seu partit a nivell estatal és règim del 78 i no té cap projecte emancipador pel país. Nosaltres, en canvi, el nostre projecte és la independència, el socialisme i el feminisme pels països catalans. És potser la primera vegada que la CUP Sant Just tindrà un regidor tan jove? Sí, no sé si serà l'última, però sí, ja veurem, potser a les següents municipals algú trenca el rècord. Sí, encara per tu mateix vols dir? No, jo no crec que ja estigui a les següents municipals. Llavors tens un període ja gairebé clar d'aquests, la meitat del mandat, més o menys? Sí, el que tinc previst és això. O sigui, jo potser també aniré a la llista, seguiré participant del projecte, però segurament deixaré pas que algú altre estigui a primera fila. És a dir, et veurem i t'escoltarem durant gairebé aquest final d'equador que falta, no entenc? Exactament. Com a futur regidor de la CUP. Sí, exactament.
Aquesta és la previsió que tens. Doncs ens anirem veient. Aleix, gràcies per venir aquí als micròfons de Ràdio d'Esvern, conèixer-te una mica i saber una mica els punts que també voldràs portar a l'Ajuntament, els plens, trobades polítiques, etc com a futur regidor que deia de la CUP Sant Just, a l'espera també que es faci oficial, com bé deies, i la burocràcia també s'accelera, no? I segueix el seu curs cap al ple municipal del 30 de setembre, que serà el primer ple d'aquest nou curs polític. Molts èxits, que vagi molt bé i molta sort. Igualment, gràcies.